Arribem a 1:15 del matí. Quina és la feina del reflexionador? Ho pensàvem, Abans estàvem una mica discutint. Doncs la feina del reflexionador, ja ho sabeu, és fer rumiar a la gent. I sobretot, en el cas del nostre amic Santi, és explicar les coses que poden semblar el més complicades de vegades possible, perquè normalment són temàtiques relacionades amb el món de l'economia, també de la política, de la geopolítica, de moltes coses del dia a dia. Doncs explicar-ho, per molt complicat que sigui, de la manera més senzilla, més entenedora, i ho fa, ho hem de dir-ho, sempre amb èxit. Santi Requesens, molt bon dia. Molt bon dia, com esteu? Què tal? Doncs molt bé, gràcies a Déu. Encara que et seré franc, trobant una miqueta a faltar la secció de moda de la temporada passada. Ai, sí, és veritat, clar, tu venies just abans quan acabava el Consell de Sàvies i Sàvies. Exacte. I ells sempre explicaven una mica com anaves vestit. Sí, va sortir de forma espontània, fer una opinió de com anava vestit i em feia molta gràcia. Com dirien en aquella pel·lícula, fue bonito mientras duró. Bueno, sí. Home, no em facis explicar a mi com vas. Bueno, que va molt elegant com sempre, en aquest cas amb una camisa rosa i, bueno, doncs, home, doncs, tal com és el Santi, una mica allò que dius entre casual i elegant, diríem, no? Sí. Ara, tanmateix, em dones peu a que digui que qui vulgui veure la cara que fa avui el Santi, a més amb una fotografia molt curiosa, doncs que es posi al Facebook i que s'ho miri, o a l'Instagram de la República Samboiana. Sigui com sigui, Santi, que ens hi posem i que avui volem concretar en una temàtica que continua sent tota una patata calenta, que dèiem la setmana passada, de les que són les patates calentes que hi ha sobre les taules de diàleg en aquests moments. Patata calenta pels governs, per la ciutadania i sobretot per la gent que comença a ser gran. I és que avui volem parlar de les pensions. Darrerament hem sabut que el govern espanyol plantejava cotitzar més per pagar la pensió de la generació anomenada dels baby boomers, que diuen, i per cert, que tant tu com un servidor estaríem en aquesta dimensió. I tant. Què en sabem de tot plegat? Corren a vertader perill les pensions i jubilacions? Quins països ho tenen més complicat i quins ho tenen ben afamat per solucionar-ho? Hi ha resolucions factibles i creatives per solventar aquesta qüestió? Hem de començar a preparar-nos mentalment per assumir que treballarem fins als 70 anys? Santi, som tot orelles. Ens interessa i molt. Doncs mira, tu que sempre dius que tinc la virtut de sintetitzar coses que semblen molt complicades, això de les pensions, la síntesi final és el patadón y adelante. Pam, vinga, molt bé, no ha passat res. Com ho fa amb el futbol. I per primera vegada en molt temps no criticaré els polítics, encara que sembli estrany, perquè no tot és culpa seva. No tot és culpa seva. Mira, com molts sabem, doncs les pensions actuals es paguen amb les cotitzacions que estan pagant la gent que està treballant. Això és una fórmula senzilla, 2 més 2, 4. Fórmula tremendament simple. L'únic problema és que el sistema de pensions actual es va basar en una època en la que hi havia més naixements que morts, no hi havia l'esperança de vida que hi ha avui dia, i més o menys anava funcionant, i anava funcionant prou bé com perquè algú va tenir la brillant idea de fer una guardiola de les pensions, una espècie de dipòsit, per quan anessin mal dades. Una reserva, per quan anessin mal dades, que trobo que va ser doncs, una cosa ben encertada. El problema que tenim avui dia és que la demografia no ens ajuda. I això no hi ha polític ni del PP ni del PSOE ni ningú que ho pugui canviar. I després també hi ha una altra cosa que la gent no hi acaba de caure i és els devastadors efectes que avui dia està tenint encara i que tindrà la crisi del 2008. Que molta gent diu, bueno, allò ja va passar. No. O sigui, això és com les ones del mar. A la crisi del 2008, els bancs, hipoteques, desaucis, desnonaments i tot això, també el sistema econòmic es va carregar. Jo no diria una generació, perquè una generació són 30 anys, però es va carregar mitja generació. Què vol dir això? Molta gent que es va posar a treballar, va deixar els estudis, es va posar a treballar, quan va venir el crac van perdre la feina i es van trobar amb 30 i pico anys, o gairebé 40 anys, con una mano delante y otra detrás. Van haver de buscar-se feines els que les trobaven amb uns sous irrisoris,
I clar, com més baix és el sou, menys pots contribuir a la seguretat social. Ens vam trobar amb el fenomen dels ninis. Sí, senyor, també. Exacte, Ni estudio, ni trabajo, ni cotizo. Ni se m'espera. Ni se m'espera perquè bueno, a l'època de formar-me i de tot això doncs no vaig fer el que poder tampoc és culpa seva, perquè el sistema els hi va fer creure coses que no eren veritat. És veritat, sí, és això. Però, clar, la realitat és que ara ens trobem doncs, amb un grup de gent molt gran, no tot el jovent, però un grup de gent molt gran que, ostres, que van perdre 10 anys de la seva vida laboral, o 8, Sí, sí, i tant. i ens trobem amb una gent com nosaltres encara som relativament joves, però la gent que ja té 60 anys o 65, que cada vegada viuen més, l'esperança de vida augmenta, però la qualitat de vida no sempre augmenta, perquè vius més anys, però a base de pastilles, a base de tractaments, a base de medicines que suposen un cost sanitari per la seguretat social cada vegada més gran. Aleshores, com dic jo sempre, que l'economia, per més que intentis donar-li la volta i fer creure que 2 més 2 són 5, al final 2 més 2 sempre acaben sent 4. I, clar, el ministre Escrivà és que no pot fer miracles, i ha fet el patadón pa delante perquè no li queda més remei. Quin ha estat el seu patadón? Enduriment de les condicions per jubilacions anticipades, perquè, clar, aquí estem parlant d'una gent que es jubila abans i cobra jubilació més anys. M'entens? Clar, això complicar una mica. Majors incentius, fer una millor jubilació pels que endarrereixin la jubilació a edat dels 65 anys. Què vol dir això? Doncs que evidentment és que és de sentit comú, no? Com més triguis a jubilar-te, més temps estàs cotitzant i menys temps estaràs cobrant si tens una esperança de vida normal. No? Quin problema hi ha aquí? Que això barra l'accés a la feina als joves. Perquè, clar, si els grans treballen més anys, hi ha menys vacants laborals. Correcte. I no oblidem que a Espanya tenim ara un atur juvenil de... sembla que és el 40%. Importantíssim. Una autèntica salvatjada. Sí, importantíssim. Després també, clar... Però a més, perdona, en tots els àmbits. En tots. Tinguis carrera, tinguis màster o tinguis el que tu vulguis. Exacte. Després també ens trobem amb el cas de gent jove brillant que s'ha format com cal i que l'Estat els hi ha pagat part de la carrera, amb universitat pública i tot això, que també doncs, a l'hora d'entrar al mercat laboral, si és que poden, cobren sous tan minsos pel talent que tenen que molts han d'anar a marxar fora. I molts s'hi queden, Jo soc un cas, jo no em considero cervell, però jo soc un cas d'aquests que me'n vaig anar a fer les Amèriques i va anar d'un pèl que no m'hi quedo. I vaig tornar perquè tenia un projecte empresarial propi, però jo tenia clar que tornar a Espanya era... Deixa'm dir, sortosament per nosaltres. Sortosament no ho sé, però que jo tenia clar que tornar a Espanya per treballar a l'empresa em suposava cobrar un 60 o 70% menys del que cobrava als Estats Units. I no oblidem que la força de veritat, la riquesa de veritat d'un país és el talent de la gent, la força laboral. Ho hem dit sempre. També, per mirar de compensar això, el ministre Escrivà ja ha parlat doncs, de posar 22.000 milions d'euros cada any a la Seguretat Social per compensar tot això, que en fan falta més, bastants més. Sí. El problema és d'on traurà aquests 22.000 milions. Perquè xifra escandalosa. ja hem parlat abans del megadeute que té Espanya, megadeute que tendirà a pujar. D'on els trauran? No ho sé, ni meu, jo estic una miqueta espantat, Tu de vegades fas analogies brutals i jo m'imaginava ara una galleda en un cantó. Un cantó meu, una galleda de pomes, que jo vaig d'un arbre un pomer. Sí. Aquestes pomes les tinc que anar subministrant a gent que mengen pomes, els Sí. menjadors de pomes, digue-li així. Sí. Però resulta que cada cop hi ha més menjadors de pomes, perquè evidentment tenen més vida per endavant, i a més es dona la casualitat, o no, és tan casualitat que a l'arbre cada cop hi ha menys pomes. Per tant, la galleda cada cop està més buida. Exacte. I tinc més gent esperant les pomes. Exacte. Podria resumir d'aquesta manera. I el que sempre hem dit sobre economia, que és poder la meva àrea d'experiència, la solució perfecta no existeix, perquè millores una cosa i n'espatlles una altra. I el bon economista intenta arribar, diguem-ne, a un punt d'equilibri. Però és que l'únic punt d'equilibri possible aquí, amb demografia, és doncs que les cotitzacions pugin, allargar l'edat de jubilació, i fixa't,
tu n'has sentit parlar de que la Unió Europea no para de... Amb el tema de Catalunya sempre dir esto és un assumpte interno d'Espanya? Això és el que diuen, sí. Doncs la seguretat social i les jubilacions hauria de ser un assumpte intern de cada país. Doncs la Unió Europea ja li ha dit a Espanya que s'han d'endarrerir encara més l'edat de jubilació i que la jubilació que cobris, en lloc de cotitzar en base als últims 25 anys, ha de ser en base als últims 35 anys. I per què? Perquè inclogui els anys en els que cobraves menys perquè eres més jove. I així pagar menys. Què vull dir això? Viso navegantes. La Unió Europea, encara que sembli que passa molt d'Espanya, l'està vigilant de propíssim. I en un futur l'obligarà a fer altres coses. I ja en parlarem de tot això. No puc ser optimista, amic meu. No puc ser optimista i si no t'importa... Carai. No, ho dic perquè normalment sempre transmets no ho sé... És que les matemàtiques de la demografia i la situació econòmica d'Espanya, financera d'Espanya, diuen el que diuen. Aleshores, com que el temps és escàs, jo vull dir ara, no un consell, perquè això ha de ser el vostre gestor expert en aquests assumptes que us digui, no? Què és el que us toca o què és el millor que podeu fer amb la vostra circumstància personal. Jo parlo del que jo faria en la meva circumstància personal. Ho escoltem amb atenció, això. Primer de tot, quan m'arribi... Jo tinc un pis en propietat, tinc una hipoteca, obsessió amb que quan m'arribi l'edat de la jubilació tenir la hipoteca liquidada ja. Obsessió. O sigui, important, el dia que deixis de treballar, com a mínim, ja no deguis la hipoteca. Exacte. No tenir deutes. I segon... Vol dir que almenys un sostre, sense despeses, sí que estarà a favor teu. Exacte. A partir d'aquí una mica allò que tu deies, si s'ha de viure en mínims, es viu en mínims, però amb seguretat. Exacte. Segon, jo ja fa molts anys que pago autònoms, perquè la seguretat social que vaig pagar durant molts anys als Estats Units, perquè allà també es paga seguretat social, no sé ben bé si em pertocarà alguna cosa, però bueno, això és una altra cosa. Hauria de ser així perquè hi ha tractats internacionals. Hauria de ser així, però el cas és que jo dels autònoms que estic pagant ara, hi ha una quantitat respectable, em conformo amb que la seguretat social a la jubilació em pagui el menjar. Veus? Em conformo només amb això. Sí, home, sí. Em conformo amb això. I si t'has de limitar a sortir a passejar, Exacte. Ens dedicarem a passejar, però almenys poder menjar. I després també, ara que encara estic en edat laboral, i això, escolteu-me bé, amics meus, anar a una entitat financera seriosa i fer un pla de pensions o de jubilació privat. Sí, que de vegades al voltant d'aquesta temàtica també hi ha molt de material per fer rumiar la gent. És molt important, De vegades sembla ser que no surten a compte, segons a quins llocs i segons de quina manera ho facis. No, jo no em refereixo a aquests plans de jubilació, doncs a fer un fons d'inversió, per exemple, amb una entitat seriosa, no una que et digui inverteix en pitocoins i demà et forres. No, siguem objectius i siguem seriosos. Inversió a llarg plaç i no tocar ni un cèntim d'allò perquè la teva jubilació vindrà d'aquí. Aquest és el meu cas personal. Correcte. Sí, perquè tot això de computar més els darrers anys, tot això també algun dia podríem tocar. Podríem tocar, però és que tot això d'aquí 3 anys la Unió Europea li pot dir a Espanya tot això s'ha de canviar i ja t'han fotut. I ja t'han fotut perquè potser estàs pagant la màxima cotització i et serveix de poc. Per això, que el que diem, és que són els meus drets i la llei. A veure, els drets i la llei són mòbile qual pium al vento, com deia Rigoletto. Sí, senyor. Si ve un mal vent se'ls endú i on han començat els teus drets acaben. I aleshores estàs fotut. Si això t'enganxa als 65 anys, estàs ben fotut. Molt bé, doncs escolta'm, tu has dit, amic meu, no sóc massa optimista, però vaja, també haurem d'esperar a veure què ens depara el futur en quant a això. Les pensions que sempre preocupen la jubilació. Estimades i estimats, no patiu, això no s'acaba aquí. No. Jo crec que algun dia podrem recuperar la temàtica i potser la tocarem des d'un altre punt de vista. Sí. Ho veurem. I tant. Aquí no s'acaba la reflexió d'en Santi. Company, que moltes gràcies, com sempre, que és un plaer, que és un luxe, que són lliçons d'aquelles que valen molt i molt la pena de consumir cada cop que vens els dijous. Per tant, per nosaltres és un luxe, que vagi molt bé el que queda de setmana, pràcticament el cap de setmana, podríem dir, sí. A portes del cap de setmana, i
Més optimisme. Tranquil, que no passa res, home. No passa res. Cooperaràs una jubilació de rei, segur. Ui, ara això que he dit ara... Això que he dit ara, això... No. Sí, perquè encara tindré problemes amb la justícia. Tampoc seria això. Tu no pateixis. Molt bé. Que vagi molt bé, Santi. Una abraçada a tots plegats, amics meus. Ens escoltem i ens veiem properament, que ara donarem pas al diccionari alternatiu. A veure si el diccionari alternatiu, que és tan màgic, a veure si té alguna solució algun dia per les pensions. Va. Molt bé. Això també estaria bé. Vinga, fins ara mateix. Molt bé! Ara, bueno, cuando venga abans... No, l'Anaïs no viene. No. Vale. Bueno,